bona tarda a tothom. Estem molt contents de poder fer l'últim Insta-Live d'aquesta temporada, d'aquest període llarg i dur de confinament que hem volgut compartir amb totes i tots vosaltres. La decisió de deixar de fer Insta-Live, en el fons, no és que no vulguem deixar de compartir aquests dimecres amb totes i tots vosaltres, sinó que volem tornar una miqueta al que és la normalitat, volem fer que la divulgació de les plantes pugui tornar a ser presencial, que puguem tornar a veure'ns les cares, que puguem tornar a compartir espais, a compartir plantetes, a compartir horts, i evidentment seguirem connectats a xarxes, seguirem transmetent informació, seguirem sempre que faci falta doncs tornant a fer els Insta-Lives que vulguem i que vulgueu, però diguéssim que avui hem decidit que aquest seria l'últim d'aquest bloc de temporada i ens fa molta il·lusió poder acabar amb un Insta-Live en el qual intentarem explicar-vos de la millor manera que ens sigui possible les interioritats del col·lectiu Eixarcolant, no? Allò que fem, allò que ens motiva per llevar-nos cada dia, aquelles línies de treball amb les quals intentem i dediquem tots els nostres esforços per transformar aquest model agroalimentari, per fer que aquestes plantes silvestres, que aquestes varietats tradicionals realment surtin de l'oblit i a més ho facin esdevenint un motor de canvi, una eina de transformació, perquè sempre hem dit i no deixarem de reivindicar que aquestes plantes no només s'han de recuperar, sinó que s'han de recuperar d'una certa forma, amb una certa finalitat, per tal de que no només tinguem ortigues al plat, sinó que aquestes ortigues que tenim al plat de camí portin associat que algun agricultor o agricultora les pugui cultivar, que algú altre els pugui transformar i que tota aquesta gent es guanyi millor la vida, que tinguem un territori, uns pobles i un sistema agroalimentari més viu. Estem a Can Bernat, a Jorba, a la seu del col·lectiu Eixarcolant, tot i que també des d'aquí llancem una abraçada molt i molt gran a tots els amics, simpatitzants, socis, sòcies, voluntaris que han arreu de Catalunya i que ens segueixen, ens seguiu, tots vosaltres que sou els que doneu sentit a aquest projecte. I una miqueta el que farem és intentar-vos explicar en aquests horts, en aquests marges, en aquest territori, què és tot allò que hi fem. Si us sembla bé, començarem per un aspecte crucial, que és l'agricultura. Tota llavor, tota planta surt del propi cicle vital que tenen totes elles, que és la pròpia germinació. Tota planta germina a partir d'una llavor. Hi ha excepcions, però les plantes en general germinen a partir de les llavors i a partir del cultiu d'aquestes llavors, la seva selecció, tenim, doncs, com aquí davant esteu veient, tomaqueres, tenim cosconilles, tenim plantatges, tenim violeres, tenim salsifins, tenim malves, tenim una infinitat de varietats. Però aquestes varietats, aquestes espècies, les hem de poder cultivar. I per poder-les cultivar, com que sempre diem que cal mirar al passat per avançar cap al futur, hem de tenir en compte també com les cultivem, perquè evidentment podem agafar una aixada i ficar-nos a treure herba com es feien fa 50 anys o fa 100 anys. Però potser la tecnologia també ha avançat, potser podem disposar d'alguna eina més eficient que ens permeti de forma sostenible, de forma ecològica, de forma econòmica també, eliminar les males herbes, perquè per molt que nosaltres reivindiquem aquestes males herbes, hi ha ocasions en què si tu plantes cebes vols tenir cebes, no vols que tenir una malva que tingui un de les cebes. Per tant, cada planta ha de trobar el seu lloc. Per això ara passaré la paraula a la Marta Palomas, la companya de Eixarcolant, que és la que us explicarà quines eines tenim i podem fer servir als nostres horts per tal de que allò que ens sembla pesat, que ens sembla feixuc, esdevingui molt més fàcil. Per tal de que aquestes feines de treure herbes, d'eliminar allò que no volem i de cuidar aquelles plantes que vulguem, sigui fàcil en petites i mitjanes explotacions, que és indispensable perquè puguin ser viables o perquè en un hort d'autoconsum, en lloc d'haver-hi d'estar 10 hores a la setmana amb un parell d'horetes ben fetes, doncs puguem passar. Marta, com estàs? Hola, bona tarda. I el Marc us ho ha explicat molt bé. Nosaltres tenim tota una sèrie d'eines que distribuïm i són unes eines pensades sobretot per aquests projectes que nosaltres són els que voldríem veure que s'extenen per arreu de Catalunya i sobretot són gent que treballa en agricultura ecològica, que no poden fer servir herbicides i que per tant cal desherbar i s'ha de fer manualment. Aleshores tenim els xapos, però els xapos tots sabeu que hem d'acotar l'esquena, doncs totes aquestes eines són unes eines pensades per treballar
ergonòmicament. I aquí, per exemple, n'hem preparat unes quantes. Una seria aquesta, que veureu que serveix per descrostar. Aquí passaríem entremig del cultiu, hi ha una lama darrere i ens descrosta també el terreny. Cada eina està pensada per una feina diferent i està pensada per uns terrenys concrets. Hi ha gent que té terrenys més arenosos, hi ha gent que té terrenys més argilosos i llavors hi ha moltes eines diferents. Després també tenim aquestes vinadores oscil·lants, que són unes vinadores que fan aquest moviment d'oscil·lació. Tenen aquí un clau que el podem regular perquè aquest moviment pugui ser més gran o més petit, i tenim dues formes diferents, aquesta que ens podem acostar més a la planta i no li faríem mal, i després tenim un altre model, que seria aquest d'aquí, que és més aplanat i seria més pensat per passar entre les línies del cultiu. I ara us ensenyarem una miqueta com funcionen. Hi ha diferents amplades, i aquí la idea seria que jo em posaria aquí i aniria fent un va i ve. Agafaré l'altra perquè veig que aquesta no la tenim ben regulada. Agafaré aquesta d'aquí i faig un va i ve, remoc la terra. Aquí no hi ha gaires herbetes. L'ideal és que no deixem que les herbes creixin, sinó que les anem controlant quan són petites. Això és un cultiu de cebes de varietats tradicionals. I aquí, per exemple, jo si volgués passar entre les cebes hauria d'escollir una de més estreta perquè si no les faria molt bé. Hi ha diferents amplades. Ens posaríem aquí i sense fer molt bé la ceba, sense haver d'ajupir la meva esquena, treballo recte i sense esforç puc passar i vaig traient l'herba petitona que creix entremig del cultiu. Això és una miqueta tot de truquillos, tot de facilitats, no? Que no és que estiguem ganduls, no és que ho volem aplanar l'esquena, sinó que el fet de fer-ho ecològic no vol dir fer-ho ineficient. El fet de fer-ho ecològic no vol dir fer-ho ineficient, vol dir poder-ho fer també bé, poder-ho fer còmode i poder-ho fer ràpid. Pensem que en les explotacions ecològiques estem molta estona, molts cops desherbant, i per tant, doncs, com menys estona hi dediquem, més fàcil després i més rendible també, si és una explotació professional, serà aquest cultiu, no? Què més tenim per aquí, Marta? Doncs us ensenyaré una altra eina que també fa molt eficient la feina amb les petites i mitjanes explotacions, que són les biciaixades. Aquesta és d'una roda, hi ha la biciaixada de dues rodes que passarien per sobre del cultiu. En aquest cas us he preparat aquesta d'aquí. Aquí tindríem una grada darrere, aniríem passant i aniríem traient. Airejaríem el terreny, que passa que aquest trosset és molt curt, i després tenim diferents aperos que es poden acoplar darrere. Aquestes airejarien, tot i que també treuen l'herba, com podeu veure. Tot això estava aquí i ho hem tret. I després tenim lames com aquestes, que el que farien és anar tallant i tallarien l'herba que ens poguéssim trobar. També tenim diferents amplades i en funció d'on ens trobem, doncs ho posarem a darrere una cosa o una altra. Penseu que d'aquestes eines n'hi ha moltíssimes i esperem que ben aviat les puguem tenir disponibles totes a la pàgina web de Xarculant perquè us sigui molt més fàcil trobar-les i poder-les fer servir a les vostres explotacions, que realment són una meravella per tal de poder treballar, i per això realment nosaltres les tenim, no perquè vulguem dedicar-nos a vendre eines. Nosaltres no som venedors d'eines, sinó que creiem que som uns introductors d'aquesta tecnologia al camp català, no? I per això és molt important doncs, que les pugueu fer servir. I jo afegiria que tothom sàpiga que les eines que tenim aquí són demostratives, que la gent, si abans de comprar volgués provar-ho, tothom pot venir aquí i les pot provar. Correcte. Molt bé, Marta. Ara hem parlat d'eines, hem parlat de com cultivar. Ara parlarem de com transmetre, per exemple, la informació d'aquestes varietats tradicionals. Connectarem amb la Marta Ferrer, que s'encarrega de tot el que és la vessant del calendari del bon consumidor, que és un dels projectes del col·lectiu Xarculant, un dels molts projectes en la línia divulgativa, perquè no només és important cultivar, no només és important fer recerca, que després ho explicarem, també és molt i molt important
sobretot, poder explicar, poder comunicar, poder difondre, i per això fem aquests Insta-Live, per això fem publicacions obertes a les xarxes, perquè si nosaltres ens quedem a la nostra closca i només compartim la informació entre nosaltres, no arriba ningú, no arriba enlloc. Per això volem compartir, volem explorar, volem trencar fronteres i arribar amb aquells que fins i tot d'entrada aquests temes no els interessen. I el calendari és un d'aquests projectes que clarament pretén complir aquesta funció. Hola Marta, com estàs? Hola, què tal? Mira, doncs jo explicaré el calendari, que és un dels projectes que serveixen com a divulgació també del col·lectiu Xarcolant. Molts de vosaltres suposo que ja els que esteu veient ara mateix, potser ja el teniu a casa. Doncs explicarem una mica l'origen del calendari de bon consumidor. La idea original va ser de l'Estela Arenzana i de l'Adrià de l'Ecomercadret per bàsicament conscienciar-nos de que és possible com a consumidors fer aquest canvi que volem nosaltres en la societat. I el calendari del bon consumidor es tracta de cada mes, no sé si es veu bé la imatge. Es veu bé, Marta. Vale. Cada mes hi ha una petita explicació o diferents accions que podem fer nosaltres com a consumidors i porten cada mes les varietats que podem consumir que toquen de temporada. Després, també és important aquest any que hem fet que la temàtica dels dibuixos de l'Estela estan basats en animals en perill d'extinció, on hi ha una mica d'explicació de cada animal. I és molt important aquest any, que hem donat molta importància, és la graella que hi ha al final de tot. Un segon. On aquí podeu veure, es pot veure cada mes quina varietat podem consumir que sigui de temporada i la podem trobar en els pagesos d'aquí locals o supermercats que treballin amb proveïdors d'aquí i en les varietats tradicionals i espècies silvestres comestibles. També comentar-vos que ja estem treballant aquest any ja pel 2021 i que hi haurà un petit canvi i novetat que ja desvetllarem quan sigui el moment i que esperem que a tots us agradi. Si encara està a la botiga online, per si algú encara no el té i vol disposar, perquè aquesta graella serveix per cada any i és molt pràctica per utilitzar. Marta, per què diries tu que aquest calendari és especial? És a dir, aquest calendari té el nom de calendari, però realment és un calendari? L'hem concebut amb la finalitat de que sigui purament un calendari o per què realment és un calendari? Clar, és un calendari perquè sobretot és molt important, sobretot pel tema de el que pots trobar cada mes, no? Segons la temporada. Però és més que un calendari, seria com un llibret també amb tota la informació que li pots trobar de cada mes i totes les accions que nosaltres com a consumidors podem arribar a fer, que semblen petites, però a l'hora de la veritat són molt més grans de les que ens podem imaginar, ja que nosaltres tenim el poder, no? Que llavors si nosaltres canviem hi haurà una cadena que canviarà tot en general. Doncs podríem dir que aquest calendari és com una miqueta una senyal d'alarma que tenim allà penjat bonica cada dia de l'any i que ens recorda que, com bé deies, Marta, que com a consumidors i consumidors tenim la clau per decidir com és el model del territori que ens envolta, no? I podem decidir si aquelles eines que us ensenyava abans la Marta o els tomàquets que heu vist al principi hi ha algú que es pot guanyar la vida fent aquests cultius o no, i si un hort està abandonat o no, per exemple, en últim terme podria ser degut al nostre model de consum, no? Tens algú més per aquí dalt, Marta? Tens algun altre company per aquí dalt? Sí, ara us ensenyaré i el Pau. Bones. A Xarcolant també fem activitats de divulgació, és a dir, tota la feina que nosaltres fem, la idea és que es transmeti a la societat i, per tant, hem de treballar amb material divulgatiu per les xarxes, el calendari n'és un exemple, el concurs de receptes que tenim, els llibrets que fem. Llavors tot això és una part digital que s'ha de fer a partir de la tecnologia, Pots parlar un pèl més fort, Pau, que fotem fluixet. Una mica més fort, val. Sí. I doncs aquí a la sala, des de casa nostra, fem el material que intentem fer màxim i el màxim entendible per un públic mitjà
i doncs la idea és això, tenir un material per poder transmetre a tothom qui vulgui accedir-hi. La divulgació creiem, Pau, que ha de ser accessible, no? Que no ha de ser elitista, no? La divulgació. Clar, perquè si nosaltres el que podríem mirar-ho des d'un sentit de fer un material i amb l'objectiu de la grandesa o l'elitisme que tu deies, no aconseguirem el fet que es perpetuï aquesta informació que podem obtenir dels nostres avantpassats i de l'ús de les plantes silvestres tant comestibles com ornamentals, i tot el que podríem fer servir amb elles. Llavors, gràcies al material divulgatiu és que sigui entendible i accessible per tothom, que pugui ser pràctic, que a mica en mica pugui anar-se introduint a les nostres vides i que al final la nostra feina sigui inútil, puguem dir, que ja no es necessiti haver de transmetre la informació perquè ja es coneix, que és l'idil, podríem dir, de circulant, que la societat ja coneix totes les propietats i usos que tenen les plantes silvestres que disposem en el nostre país. M'agrada molt aquesta frase, Pau. Diguéssim que això, en el fons, es tradueix que tant de bo algun dia a circulant hagués de desaparèixer perquè ja no és necessari, no? Sí, no, seria culminant, no? Que poguéssim, pleguem, ja no fem res. Ja no fem res aquí, tant de bo, tant de bo. I una última cosa, Pau, creus que aquest material, pel fet de fer-lo accessible, això vol dir que no sigui rigorós o que no sigui... que no compleixi o segueixi el rigor científic? No, com ja he dit abans, tot el material que fem no és informació que ens traiem de la sola de sabates, sinó que és material seguint la metodologia científica, basant-nos en estudis, prospeccions ben fetes, amb tot el rigor possible i no m'han dit que i poso un llibre i a vendre. Això és molt important remarcar-ho perquè de material divulgatiu n'hi ha molt, però sobretot us recomanem a totes i tots que sempre que consulteu un material divulgatiu aneu a consultar la font. Hi ha molta recerca científica feta, hi ha moltes publicacions científiques disponibles i és molt important qualsevol material divulgatiu que consulteu o que elaboreu que estigui basat en una informació veritable i que no us faci por que si d'algun aspecte no hi ha informació, posar simplement que no hi ha informació o que no la sabem. A totes i a tots ens falta moltíssim per aprendre, per saber. Per tant, és molt millor dir que quelcom no ho sabem que no pas deliberadament dir una cosa per voler quedar bé i voler semblar que no se'ns escapa res, no? Per tant, sempre la màxima honestedat i el màxim rigor. Molt bé, Pau. Si et sembla bé, passem cap a la Júlia, perquè la Júlia... Tanco la comunicació amb vosaltres, sí? Seguiu aquí dalt a la sala i passem a la comunicació amb la Júlia, que la Júlia la tenim aquí. Podríem dir que és la fotògrafa del grup, però és molt més que tot això, Ara la tenim aquí amb una càmera de fotografies aquí, amb aprofitant el sol de tarda. Ara no se'm gira la càmera, ostres, ja et veig al contrallum. Perfecte. Aquí tenim la Júlia fent fotografies d'un cardellet, d'Escolimus hispanicus, que és una planta que, de fet, als principis de l'Instalife l'havíeu vist petitona. Fixeu-vos que alta que és. És molt més alta que la Júlia. Recordeu que el cardellet, Cardida tagarnina, és aquella planta que al centre-sud de la península Ibèrica, sobretot, s'utilitzen les penques de la fulla quan no està espigada, doncs per menjar com a truita, com a potaje, com a tempura. Però fixeu-vos ara que és un card preciós, de flor groga, però que ningú es pensaria que és comestible. Júlia, t'has ficat de conjunt de la samarreta amb el cardina, Això com si estigués preparat. Què fas amb una càmera? Per què a Circulant, que fem coses amb plantetes, què hi pinta aquí una càmera de fotos? Que la Júlia no és fotògrafa, és biòloga, és ambientòloga, perdó, que si no em mata. Però per què és important que a Circulant documentem i tirem fotografies de les plantes? Bé, soc biòloga. Ambiental. Aviam, per què és important fer fotos a les plantes? Perquè s'han d'identificar molt bé, és a dir, el públic, tots vosaltres i nosaltres mateixos hem de tenir una bona base de totes les morfologies, fins i tot hi ha mateixes espècies que presenten varietats, és a dir, que s'han de tenir bastantes fotos d'una mateixa espècie i sobretot per identificar bé la planta en qüestió, per tenir la fulla en detall, la tija en detall, la flor en detall, el fruit en detall, i bàsicament anar darrere de cada espècie quan és el seu moment òptim per la imatge. Aquests dies de confinament la Júlia ha estat afortunada perquè ha hagut d'anar a perseguir diferents plantes, evidentment amb el corresponent permís i precaucions, perquè les plantes no hi entenen de confinaments
i per molt del material divulgatiu que estem elaborant no té sentit si no tenim... O sigui, no tindria sentit el calendari sense una il·lustració, perquè aquesta il·lustració no es pot fer sense la prèvia foto. No té sentit un llibre sense les fotografies de detall, de les receptes o de qualsevol altre element. No té sentit una varietat de violeres, no tenim aquest grafisme que ens explica aquesta varietat, no? Per això és molt important poder fer aquesta tasca. I digues. No, que també lligat amb això, doncs també intentem fer moltes fotos de paisatges, moltes fotos lligades al patrimoni que tenim, que no només tenim patrimoni arquitectònic, sinó també tenim patrimoni a nivell paisatgístic, i duem a terme diferents projectes a nivell de dinamització territorial, més a petita escala, com pot ser una dinamització dels horts, o més a gran escala, com pot ser projectes ja de més envergadura, com un parc agrari, que tant de bo sigui possible d'aquí poc temps. Podríem dir que fotografiem en el sentit metafòric del terme el territori, no? Què veiem així a grans trets quan fotografiem el territori? Què veiem? Jo crec que cadascú veu el que coneix i el que sap veure, no? Cadascú té la seva perspectiva. Veurà els elements que reconeix i els elements que potser li creen més curiositat, però pràcticament jo crec que veiem paisatges vius que l'home en forma part i per tant hem de ser molt conscients que cal ser respectuosos, perquè també hi ha molts altres ingredients, molts altres elements, com poden ser plantes silvestres, animals, etc. No? Diguéssim que veiem uns paisatges que són fruit de la interacció de segles i segles entre persones i territori, no? I que aquesta interacció s'ha de mantenir de forma sostenible per tal que aquest hort mateix, aquest paisatge hortícola, només es pot mantenir si hi ha la interacció de les persones que cultiven aquest territori. No? Per tant, veiem uns paisatges vius, però que esperem que també cada cop siguin més vius i més dinàmics, no? Perquè totes i tots prenguem consciència de la importància del territori que ens envolta, que segurament aquests dies de confinament ha anat bé. Benvingut sigui el coronavirus per tot això, no? Malgrat totes les conseqüències negatives que ha portat. Molt bé. Me'n vaig cap a l'altre cantó, Júlia, et sembla bé? I, de fet, mentre me'n vaig cap allà, podríem connectar amb el Roger. No sé si tenim el Roger per aquí. Roger, estàs treballant des de casa amb l'ordinador? Com ho tens? Estàs atrafegat maquetant el darrer llibre? Estàs disponible? Ens estàs escoltant? Si el Roger ens sent, ens connectarem ara mateix amb el Roger, que és una persona que no és biòloga, que no és ambientòloga, que no és expert en plantes, però que és una persona clau per tal de poder dur a terme els projectes i la comunicació que realitzem des del col·lectiu Eixarcolant. Penseu que en una entitat tothom hi té cabuda, tothom hi té cabuda, les entitats, els projectes fan entre totes i tots. Hola, Roger. I, per tant, a vegades són molt més importants persones que no tenen una formació biològica, persones que no en tenen ni idea o que no en tenien ni idea de plantes, però que en el fons creuen en una idea, creuen en un projecte i aporten coses des de múltiples bandes, no? I ara per això ens fa molta il·lusió contactar amb el Roger. Què tal, Roger? Com estàs? Bé. Estava aquí acabant de retocar algunes fotos que de fet la Júlia em demanava per penjar xarxes. Però, bueno, sí, tal com dius, el meu potser és un perfil més allunyat dels altres, en el sentit de que jo no soc biòleg, no he estudiat biologia, poder estic més allunyat del que és la feina de contacte amb el camp, amb el territori, sí. Sempre estic més tancat i amb l'ordinador i així. Però, bueno, és també un perfil complementari i penso que necessari per transmetre tota aquesta informació que des del col·lectiu teniu amb una base científica molt rigorosa i a vegades tècnica o difícil per un públic normal, com podria ser jo mateix. No? Jo el que intento és donar forma a aquests continguts de manera que la gent de carrer, com no especialitzada en el tema, hi entendre i se'ls pugui interioritzar, que diguem, no? Fer-ho atractiu i bueno. Ho has explicat molt bé. Si et sembla bé, puc ficar una anècdota, no? Que de res serveix tenim unes una tesi doctoral de 1.000 pàgines perquè no se la llegiria ningú, no? Llavors amb el Roger sempre tenim aquests estires i arronses això m'ho has de retallar, aquí hem de ficar menys caràcters, aquí ho hem de fer diferent,
perquè si no, un text molt llarg la gent no se'l llegeix. Al final, quan fas un material, quan comuniques, quan fas publicacions o quan fas xerrades, tot això ho fas perquè el missatge arribi. I al final no és només important que el missatge sigui rigorós, sinó que es sàpiga transmetre d'una forma accessible. Per això va molt bé aquest rifirrafe, no? Vale, això, retallem-ho, això fem-ho així. Ui, és que això no ven. Abans d'aquest Instalive hem fet una reunió de 2 horetes i que estem debatent sobre un nou projecte i hem estat debatent 2 hores sobre temes estètics, però que són molt importants, no? Sí, buscant l'equilibri entre el rigor científic i el que es vol transmetre i que aquesta informació estigui ben empaquetada, ben maca, ben xula, no? Per arribar al públic no expert en el tema d'entrada. I això, bueno, estem fent coses molt xules, jo crec, i és un projecte molt interessant i que té moltes vies, des de coses de fotos de menjars, per posar un llibre, no sé si es pot dir, però... Es pot dir. Sí? Els envasos per comercialitzar llavors recuperades per Circulant. Bueno, moltes coses, no sé. Això és una mica... I al final, tots aquests projectes requereixen d'una part comunicativa molt important, no? I aquesta és l'especialitat del Roger, i en tot això doncs, és un punt clau perquè tots els elements comunicatius tinguin una coherència i arribin al públic. Com bé deia, ara esperem a l'estiu, a finals d'estiu, poder començar a comercialitzar aquestes plantes silvestres comestibles amb un format innovador, atractiu, que porti informació i que faci fàcil per qualsevol que no sàpiga què és una malva, una ortiga, una rosella, doncs poder-les cultivar, no? I el mateix amb el llibre, que això ho podem dir, no? Que ahir vam enviar a impremta el segon volum dels llibres d'espècies silvestres comestibles, que per tant, que això és una captura de com serà aquest llibre, de les fitxes que contenen aquest llibre. És un llibre de 22 espècies, 100 pàgines de contingut molt treballat, amb la idea que sigui molt accessible i que en 15 dies, 3 setmanes, esperem ja que el puguem presentar i que el tinguem entre vosaltres. Sí. Sí, últimament estem treballant molt i encara no es veuen els fruits perquè implica tot un procés amb temps, però ara començant a sortir coses xules. I tant que s'arriba. Doncs, si et sembla, veient aquestes receptes, a mi m'està agafant gana, intentarem connectar amb la Jana, que em sembla que la Jana està cuinant, a veure què ens depara. Va, salut, Roger. Molt bé. Adéu. Adéu. Com us dèiem, una part que duem a terme des del col·lectiu Circulant, perdoneu, ja em barrejo les paraules, és l'experimentació gastronòmica amb plantes silvestres comestibles. Al final, aquesta experimentació gastronòmica vol dir cuinar, però també vol dir fer recerca, vol dir veure com una planta com la calèndula, com l'ortiga, com la rúcula de flor groga o com la bleda, mireu quina bleda que tenim aquí davant, una bleda espigada que fa més de 2 metres d'alt, veure com totes aquestes plantes es poden cuinar i què ens poden aportar a la nostra cuina. Hola! Per exemple, unes malves reials. Hola, Jana! Els estava explicant la importància de cuinar i què és el que fem al col·lectiu Circulant per tal de posar en valor aquestes plantes, no? Perquè al final, si ens les mengem, les hem de saber cuinar. Què en pots dir tu a tot això? Què ens prepares? Bé, com acabes de dir, al final, tant el llibre com el calendari, com les llavors que fem servir, no només de varietats tradicionals, sinó són justament d'espècies silvestres comestibles. És a dir, ens les hem de poder menjar. I són espècies que són desconegudes per molts de nosaltres, per tant, a part de fer arribar aquesta informació de quines espècies són a tot el públic, també hem de donar una mica d'eines de com cuinar-les. Perquè són molt sovint espècies que realment no coneixíem i per tant no havíem cuinat mai. Avui, per expressió total dels 5 minuts abans d'aquest live, he sortit a fora i he vist que tenia. I us presento, per exemple, aquí ja només queden els restes de la inflorescència d'una iuca, de la iuca gloriosa. Ho has deixat ben pelat, ja, no? Ho he deixat ben pelat,
Perquè és una planta que trobem molt, sobretot, és com una palmera amb fulles sovint a prop de cases i masies i fa unes flors blanques molt maques que aquí nosaltres fins i tot tampoc les havíem fet servir mai molt. Però vam descobrir que, per exemple, El Salvador és la flor nacional i és un dels plats més típics. Aleshores, i ara us faig una mica de spoiler del segon llibret que us acaba d'ensenyar el Roger, És aquesta que tenim aquí la planta. És aquesta planta, pels que no l'hagueu vist, és la Iuca gloriosa, que abans quan ho has dit s'ha tallat una mica, Jana. Vale, perdó. Doncs aquestes flors, si les mengem en molta quantitat, poden tenir un punt de toxicitat i per això les escaldem abans de cuinar-les. Jo aquí ja les tinc escaldades i ara les afegirem una mica de sofregit de ceba, que ja començava a fer mentre us escoltava. Mira, no m'arriba l'olor, però segur que això és deliciós, perquè té una pinta excel·lent. Amb una mica de sal i a mi que m'agrada fer barreges i provar coses noves, avui també hi afegirem una altra planta que comença a sortir molt ara, que potser coneixeu més o més heu fet servir, que és el blet blanc, Chenopodium album. És una planta que les fulles, tot i ser... Aquestes són petites, però es poden arribar a fer molt més grans i ens recorda molt els espinacs, de gust. És aquesta que són també us estic ensenyant jo a la càmera. És aquesta d'aquí. Aleshores, has bullit les flors de iuca, Jana? Quantes vegades les has bullit? A quants cops has canviat l'aigua? Les he bullit 3 vegades, canviant sempre l'aigua i simplement 5 minutets, que arrenqui bé el bull i bullin i canviant l'aigua. I els blets simplement he separat les fulles de les tiges i els he rentat bé. Sota l'aigua, igual com si rentéssim els espinacs que podem tenir a l'hort o els compréssim al mercat. També us he de dir que teniu l'honor que és la primera ceba que collim de l'hort aquest any. I bé, ara això ho deixarem sofregir una miqueta i encara no ho tinc molt decidit, però segurament avui per sopar hi haurà creps salades de iuca i blet blanc. Això perquè és important que fem aquestes cuines. En gran part aquestes receptes és una investigació, és una recerca. Això anava a preguntar. Com dèiem, són plantes que no estem acostumats a utilitzar molt o que fa anys que s'han deixat d'utilitzar. Aleshores, doncs una mica intentem recuperar els vells usos i també combinar-los amb les noves tendències culinàries i fer proves per tal d'intentar fer combinacions que puguin ser realment bones, que combinin per les característiques de totes les plantes. I això, per una banda, ho fem servir per fer una guia tant que publiquem a xarxes, com per exemple els llibretons que anem publicant, que us mostrava el Roger. Però també, per exemple, per poder fer un assessorament amb restaurants. Una de les tasques que tenim és també distribuir plantes silvestres per tal de les comencin a incorporar als seus menús, que d'això també sobretot se n'encarrega la Marta. Es talla una miqueta, Jana. Mentre la Jana recupera la connexió, i el que estava dient la Jana és que el que es tracta és que tothom pugui saber com es cuinen aquestes plantes i per això acompanyem amb aquella gent que vulgui aprendre a fer servir aquestes espècies, ja sigui cuinant-les a casa seva o ja sigui incorporant-les al menú d'un restaurant, d'una escola, per tal que pugui fer-ho i de forma segura, perquè al final es tracta de poder fer que aquesta experiència gastronòmica generi un retorn positiu amb qui menja una planta. És a dir, no deixarem tastar una planta silvestre que volem recuperar amb el gust si sabem que allò que menjarà és dolent, però hem d'aconseguir, hem de fer que aquesta planta silvestre comestible sigui bona, que agradi. Per això hem de saber com cuinar-la, com tractar-la i també com consumir-la amb seguretat, com és el cas de la iuca, que si en volem menjar grans quantitats és recomanable bullir-la i canviar l'aigua, però que en canvi si la volem menjar com a decorativa i només mengem un parell de flors, només no cal que fem res, la podem menjar amb cru, perquè la toxicitat també és una qüestió de la dosi. Jana, ja tornem a tenir aquí. Ha avançat això? Ens sent, Jana? Jana, no? Sí, jo sí.
Doncs sí, parla. Que em parla, sentiu? Et sentim. Vale. Sentim. Doncs no, només també per donar una mica d'exemple i deixar que la gent s'inspiri, potser aquest vespre encara cuini alguna cosa, també així molt ràpid he fet un flam amb fonoll, infusionant les fulles tendres de fonoll amb la llet pel flam, i després el que tinc aquí és una fulla de fonoll que he fregit un momentet en oli per tal de que quedi més cruixent. I ara la submergiré en xocolata desfeta. I d'aquesta El fonoll, Anna, jo manera coronarem el flam. I si voleu, ja farem algun comentari a veure si estava bo o no. Perfecte. Mireu, el fonoll és aquesta espècie d'aquí, que ara està començant a fer alta. Això pot arribar als 2 metres d'alçada. Les plantes silvestres em serveixen per molts usos de la cuina. Poden ser tant l'element principal, com poden ser aquests leds o aquestes flors de llufa, la rosella, que coneixeu tots segurament. Molt bé, Jana. Doncs fa molt bona pinta això que tens aquí. Llàstima que no puguem venir fins aquí on esteu encara. Esperem que aviat ens puguem veure i que puguem compartir junts aquests berenars, sopars tan suculents. Una última cosa, Jana. Podríem dir que tothom té un laboratori a casa seva? I tant que tothom té un laboratori a casa seva. Qualsevol que tingui almenys un fogó, un forn o que cuini qualsevol cosa de normal a casa, té un laboratori i gràcies als coneixements que poden adquirir amb llibres o publicacions a les xarxes que fem nosaltres, com també molta altra gent, doncs és qüestió d'anar agafant i anar sortant coses molt bones, innovadores i sempre ens podeu fer saber una recepta que val molt la pena. Doncs molt bé, Jana, moltes gràcies. Animem a tothom a que utilitzi el laboratori que tothom té a casa, que cuineu, bàsicament es tracta que cuineu, que experimenteu i que compartiu aquests coneixements culinaris i que al final d'això ens resultin uns grans, saludables i deliciosos plats. Si et sembla, Jana, me'n torno cap a l'hort a parlar amb el Pep. El Pep, en principi, l'hauríem de tenir aquí desherbant l'hort i mirant una miqueta les plagues que tenim en aquest hort ecològic. Ara, Jana, no aconsegueixo sortir d'aquí. Aviam. Pots sortir del live, Jana? Aviam. Estic intentant sortir del live, Perdoneu, problemes tècnics. Pep, tu saps com sortir del live? Espereu-vos. No. Espereu-vos. Jana, que ens sents? Vale, ja està. La Jana ja ens ha sentit, perdoneu. Doncs aquí tenim el Pep. Pep, què tal? Mireu, el Pep és un tio alt, És un tio alt, però fixeu-vos aquesta bleda, és molt més alta que ell. Què s'ha de fer ara? Què ens explicaries? Doncs mira, ara estava mirant aquí una miqueta les plagues que ens podem trobar i els enemics naturals d'aquestes. És bastant interessant perquè no en tenia ni idea, però bueno, aquests que es veuen volant per aquí, si t'acostes una miqueta a la càmera, veus? Et trobes tots aquests bitxets. Aquests escarbatets, no? De color taronja. Estan fent la posta aquí a les bledes, bueno, sí, a les llavors. I no sabia jo que es posaven aquí, però bueno, els hi deu agradar molt per tema de refugi. I bueno, aquests d'aquí de color taronja que veieu, es diuen cantàrids. Això són depredadors. Per tant, si els veieu, és molt important que no els mateu ni els feu fora, perquè són bastant beneficiosos. Són depredadors bastant generalistes, molt agressius. A més, les larves i els adults ataquen el que és el pugó, per tant, és bastant interessant tindre'ls a l'hort. Aleshores, m'estàs dient que no hem de matar totes les bèsties que hi ha a l'hort? Com funciona això? Aviam. Mira, l'hort és molt important, ara, sobretot aquestes èpoques que hi ha pluja i venen aquestes calors, sobretot la plaga més abundant que ens trobem és el pugó. De pugós hi ha moltíssimes classes i és molt important llavors que aquestes flors estiguin presents a l'hort durant tot el seu cicle. Ara costa una mica més, però durant el dia es veu molt més clar perquè les flors les trobem més obertes i els insectes venen a pol·linitzar. Exacte, perdó. Aleshores, moltes espècies d'enemics naturals ens trobem que els adults s'alimenten del pol·len, i és un complement.
i el que són les larves són depredadores. O sigui que aquesta llegenda, allò que sempre es diu que és important els marges florals dels horts, no només és per fer bonic, sinó que també perquè són un aliment dels adults d'aquells enemics naturals, que els enemics naturals són les larves, no? Perquè ho entengui la gent. I en algunes classes també els adults, com per exemple la marieta, ens trobem que tant les larves com els adults són uns enemics naturals molt potents. Però en canvi ens podem trobar els sírfids, que si no els coneixeu tenen l'aspecte d'una abella, però són com una mosca i volen molt igual. Abans n'he vist un per aquí, però suposo que haurà marxat. Mira, aquí hi ha una marieta. Això no és la marieta típica, perquè la marieta típica acostuma a tindre 7 punts i aquesta només en té 6. Però abans he vist alguna larva per aquí. Aleshores, els sírfids, per exemple, igual que les crisopes, són insectes que els adults s'alimenten del pol·len. Espera. No, enfocava la flor perquè puguin veure aquesta flor de la Malva Reial. Al matí segur que se'n veurien molts, perquè se'n veuen molts. I el que és la larva s'alimenta, són uns depredadors molt voraços. Aleshores, ara mateix també ens trobem que amb les pluges, una plaga molt freqüent aquests dies... Ai, s'acaba de caure. Són els cargols. Els cargols i llimacs, segurament, tots els que tingueu hort, esteu bastant farts de cargols i llimacs. Aquí es pot veure molt clar, tots els cargols que hi ha. Aquí potser estan... Alguns estan bastant buits, pot ser que hi hagi vingut algun depredador, sobretot hi ha moltes aranyes, escarbats, formigues que se'ls mengen. Aquí tenim eriçons, també. Eriçons, sí, tot el que és animalons, guineus, els gats mateixos, si et descuides... No, els gats no, però alguns animals d'aquests de bosc, si és salvatge, segur que s'ho menja. I aleshores... I què fem contra els cargols? Paciència. Paciència, i aleshores una de els mètodes culturals que funcionen millor són els gots amb cervesa, enterrats i posats a la zona i els atrau. Si no, jo a l'hort hi fico teules o hi fico, per exemple, tinc allí una taula de fusta molt grossa i se'n fiquen a sota i s'aixopluguen allí i els agrada molt col·locar-s'hi. I llavors al matí els retiro i els tiro al veí. O fas una cargolada, aviam. També. Fas una bona cargolada. Si és bovessi. També una cosa important a tenir en compte, al final el cargol pot esdevenir una plaga com el pugó, però és molt important tenir en compte aquest equilibri ecològic, no? Exacte. Com més diversitat hi hagi en els horts... No és dolent que hi hagi plaga. No és dolent que hi hagi biodiversitat. Exacte. Però vull dir que hi hagi plaga, no és dolent que hi hagi pugons, perquè vol dir que hi tindràs marietes i tindràs pol·linitzadors, que també t'interessa. El que és dolent és quan la plaga et sobrepassa i te'n va i et destrossa el cultiu. Correcte. I, per exemple, en el cas dels cargols, s'ha de vigilar molt quan la planta és petita, però quan la planta és gran, el cargol no fa res. No, li atacarà les fulles, però és un mal relatiu. Aquesta explicació està molt bé, Pep, perquè és molt interessant i és la base científica que explica el per què els horts de Xarcolant semblen una selva i per què defensem una agricultura que a vegades la gent es pot pensar que està descuidada, que està deixada, que és selvàtica, però que en realitat és volgut, és així, perquè com més diversitat, més equilibri, més autorregulació i menys necessitat de productes químics. Aquí no hi tirem absolutament res, ni sofre, ni coure, ni absolutament res. És molt important això, que hi hagi molta biodiversitat, que hi hagi moltíssima varietat. Com més varietat tinguem, més espècies ens poden venir i, per tant, l'ecosistema està molt més equilibrat. I evitaràs que una plaga se't pugui extendre com passa amb molts monocultius. És l'exemple que hem ficat molts cops d'una tomaquera amb una torreta. Allò és pell. És pell. Sí, o les típiques plantacions que sobretot passa molt amb arbres fruiters, que tens una plantació gegant que se tancaven els ulls. Allà, clar, evidentment tindràs molta presència d'una plaga perquè tens un mateix cultiu. És el monocultiu. Exacte. Perfecte, Pep, doncs crec que està molt ben explicat. M'aniré cap allà dalt, perquè allà dalt, amb aquell balcó d'allà, hi tenim la Núria i l'Albert treballant. A veure què ens expliquen. A veure si tornem a connectar. Estan en aquest espai triant llavors, perquè aquestes llavors de varietats tradicionals que recollim, ara que us ensenyarem què és una llavor i perquè veureu com és de complex aquelles que ens dediquem a fer llavors. Mireu, una llavor, aquesta és la llavor de la coscollera. Compareu la mida en relació amb el meu dit. És una llavor molt petita, minúscula,
que a més té un plomall, que és el típic plomall, els típics angelets de les compostes, i per tant aquestes llavors s'han de recollir en el moment òptim. Penseu que portem 3 setmanes, cada 3 dies, recollint aquestes llavors manualment una a una, tant d'aquesta espècie d'aquí, que és la cusconilla, com de la que tenim allà, que és la cuscollera. I aquestes llavors després s'han de netejar, s'han de fer alguns tractaments, per exemple, de fred, perquè no hi hagi plagues, s'han de deixar ben seques i s'han de guardar emmagatzemades en unes condicions de com més fred millor i poca humitat, per tal de poder garantir la seva conservació, que en això que diem bancs de llavors, que el següent any les puguem tornar a cultivar i que, evidentment, si vosaltres compreu aquestes llavors i les planteu en el vostre hort, també siguin, doncs, puguin sortir, no? Què esteu fent aquí dalt? Doncs mira, el Pau i jo estem triant llavors, en aquest cas són de plantes ornamentals, diguéssim, jo trio llavors de cagamucho. Cagamucho? Què és el cagamucho, aviam? És una planta que tens aquí plantada a l'hort, que es considera ornamental, però també té un detall per aquest nom, que si la fiques amb aigua, representa que té un efecte laxant molt fort. O sigui, que si algú us cau malament i el voleu fer cagar finet, una miqueta de cagamucho, o com va això? Home, no és recomanable el seu ús farmacològic, sinó l'ús ornamental. Correcte, correcte. És tipus semblaria com una palmera. L'estic ensenyant. És aquesta que teniu aquí al davant. Evidentment ho deia totalment de broma, Això de ficar-la a l'aigua perquè algú cagués fi era totalment irònic. Molt bé. I el Pau, que triem amb uns sedats, han d'estar triant llavors de bleda. Bleda silvestre. No sé si ho veieu. Passa que és molt fàcil de triar, però en canvi tenim la llavor de violera, que és una planta ornamental, que fa una llavor molt petita. Mireu, la violera és aquesta d'aquí. El problema. Aleshores, podríem dir que la tria d'aquestes llavors és un procés lent, laboriós, no? Sí. I per tant és important... Sí, si la llavor és molt petita, doncs és molt més difícil de treure, perquè és molt difícil de controlar quina és quina, però bueno. Per això tenim aquests serratxos que ens ajuden. I llavors aquí tenim totes les llavors que hem triat, que en conservem moltes, per tal de, per no perdre aquesta riquesa biològica que s'està perdent, perquè abans això feien les padrines a vora el foc, oi Marc? I tant que sí, això, totes aquestes llavors, com molt bé dius Núria, és important recuperar, és molt important reivindicar que les hem pogut recuperar gràcies als padrins i les padrines que ens han pogut obrir les seves cases i ens han donat aquestes llavors. Aquestes llavors no ens les hem inventat, sinó que són fruit del cultiu de moltes generacions i que s'estaven perdent i que nosaltres aquí, amb aquesta feina de xinos, no, a vegades les estem recuperant i les estem triant. Penseu que és molt més complicat a vegades triar una llavor de violera o de dent de lleó o de cusconilla que una llavor de pèsol o de fava, perquè són llavors molt més grans. Per tant, també és important poder valorar aquestes llavors i l'esforç que els petits projectes que conservem i cultivem aquestes llavors, com pot ser rafardes, com pot ser esporos, com pot ser cultures provades, com pot ser l'Associació de Varietats Locals de les Illes Balears, com podem ser Xarculant, que fem aquest esforç, que no tenim maquinària, que ho fem manualment, perquè tenim moltes varietats i molt poca llavor de cada varietat i, per tant, després és important que vosaltres, els consumidors, també ens recolzeu aquests projectes comprant aquestes llavors perquè és el que fa viable aquest projecte. Què ens ensenyaves a darrere teu, Núria? Què tens aquí darrere? Perquè molt important, a part de... O sigui, no sé, tu explicaràs més bé la viabilitat d'una llavor, quant temps pot durar una llavor que acabem de collir. També és molt important la conservació, llavors, des del col·lectiu Xarculant vam fer una superinversió, que és una cambra frigorífica, per conservar-les, perquè l'ADN de la llavor sigui viable quan les vulguem plantar. Diguéssim que una llavor compliria a la perfecció allò de conservar en un lugar fresco i seco. El fresco serien 4 graus de temperatura i a una baixa humitat. Aquesta cambra és preconfinament, però preconfinament vol dir del dia abans del confinament. I ara tot just aquesta setmana la posarem en marxa i posarem les estanteries a dintre amb totes les llavors. Bueno, Núria, us deixo seguir triant llavors i vaig a veure si connecto amb l'Albert. Què el teniu per aquí dalt? Sí, Albert? Ah, no, està aquí baix. L'Albert ha vingut a l'hort
Doncs anem a parlar amb l'Albert i us deixem triant llavors. Salut! Què dius, Albert? Com anem? Molt bé. Aquí tenim l'Albert, Albert Castells, que està aquí entre pebrots i tomaqueres. Què ens explicaràs tu, Albert? Què més fem al col·lectiu Eixarculant que ens haguem deixat? Bé, al col·lectiu Eixarculant fem una gran quantitat de coses durant tot l'any. Llavors, per moltes d'aquestes coses, sobretot, necessitem col·laboradors, perquè, com podeu veure, tenim projectes de caire molt diferents. Llavors, com ho podeu fer si voleu col·laborar o participar de les nostres activitats? Doncs és molt fàcil. Ho podeu fer de diferents formes. Una primera forma, per exemple, seria fent voluntariat. Us imagineu participar a l'hora de muntar un dinar silvestre? O us imagineu treballant aquí l'hort, recuperant algunes d'aquestes espècies i llavors? Doncs és molt fàcil. Actualment tenim una gran quantitat de voluntaris que ens ajuden en molts d'aquests projectes. El projecte principal més important és la Jornada Gastronòmica de les Plantes Oblidades, on necessitem més de 150 voluntaris. Recordem que la jornada l'havíem de fer a l'abril, però ja en previsió la vam aplaçar pel dia 3 d'octubre i necessitem per aquell dia més d'un centenar de voluntaris i voluntàries, sí. Encara esteu a temps d'apuntar-vos, és molt fàcil. Us podeu apuntar a fer voluntariat a través del web eixarculant.cat. Llavors, allà simplement haureu de contestar un formulari i amb les vostres preferències buscarem una activitat que podeu desenvolupar per aquell dia i que estem segurs que us ho passareu molt, molt, molt bé i disfrutareu com mai heu fet. Això, actualment ja hi ha al voltant d'uns 100 voluntaris, però us animem sobretot a apuntar-vos de nou i a continuar participant de qualsevol de les activitats. També és important dir que el voluntariat no només és un dia en concret. Si el dia 3 d'octubre no podeu, us apunteu igualment i segurament trobarem alguna altra activitat on podreu participar i gaudir-ne. Bueno, i dir també que al llarg de tot l'any tots els projectes que fem des del col·lectiu Eixarculant són projectes on és molt important la tasca de totes i tots. Penseu que aquests projectes, si des del col·lectiu Eixarculant som una entitat sense ànim de lucre, no busquem la remuneració econòmica de tot allò que fem, tot el que fem ho fem en base a un preu just i els mínims ingressos necessaris per poder mantenir l'estructura i el projecte, però hi ha moltes tasques, moltes línies d'actuació que són deficitàries, que els números no sortirien. Llavors és molt important la col·laboració, la implicació de totes i tots en aquesta entitat, com en totes les entitats, per tal de fer que aquests projectes tan necessaris puguin tirar endavant. Després, un altre punt també molt important a tenir en compte és que si vosaltres no us agrada això de venir aquí, embrutar-vos les mans... O no teniu temps. No teniu temps, com nosaltres tant disfrutem d'això, però creieu molt en el projecte o penseu que cal donar-li una viabilitat econòmica o participant-hi d'alguna manera, també us podeu fer socis. Ara, actualment, al col·lectiu Eixarculant tenim al voltant de 180 socis, però volem créixer molt més, volem implicar-vos a tots i és realment molt senzill. Ens heu de donar les vostres dades i només per una quota de 20 euros l'any, que és una misèria. És una misèria. És un sopar. És un sopar, exacte. Podreu participar i donar viabilitat a moltes d'aquestes tasques que realitzem. A més, de realitzar-vos personalment, també tindreu descomptes en activitats que fem. Rebreu informació constantment, diària, de coses que fem aquí a l'hort, de projectes. De dubtes de plantes. Dubtes de plantes, vull dir... Al final és xarxa, és crear xarxa. I surt molt a compte. Segur que en disfrutareu molt. Llavors us convidem també a fer-vos socis i sòcies. És tan senzill com també omplir un formulari a la web eixarculant.cat i des d'allà us hi podreu inscriure. Simplement des d'aquí animar-vos a participar en aquest magnífic projecte. Doncs molt bé, Albert, ho has explicat molt i molt bé. Creiem que, bàsicament, és això, és el que comentava l'Albert. És un projecte que fa 5 anys va néixer amb molta il·lusió, amb molt d'esforç. No ens hauríem imaginat mai, i això és un tòpic, però realment no ens hauríem imaginat mai avui, a dia d'avui, poder estar fent tot el que podem fer, tot el que estem fent. I això és gràcies a tota la gent que ha cregut, que han dedicat hores, esforços, recursos, nits sense dormir per fer això, per fer que aquestes llavors, aquestes plantes es recuperin i siguin una eina de canvi. Per això us demanem i us agraïm moltíssim a totes i a tots el vostre suport i us demanem que també sigueu llavors, diàspores, que escampeu, que doneu
doneu a conèixer el projecte i que feu que, mica en mica, puguem anar creixent i puguem arribar més lluny, puguem arribar a més gent i puguem transformar una mica més l'entorn que ens envolta. Per això, avui no volem acabar aquest cicle de debats silvestres agraint a tothom que des del primer dia fins ara, els que són i els que no hi són, que han fet possible que aquest projecte existeixi. Agrair-vos moltíssim a tots vosaltres que estigueu aquí, que hagueu sigut aquí tot aquest confinament, tots aquests Instalives i, evidentment, nosaltres seguirem sent i seguirem treballant dia a dia per tal de fer possible que tinguem cada dia més a prop aquestes espècies i varietats i comptem, evidentment, amb vosaltres. Per tant, avui no vull que se'n talli això abans d'hora, així que ho deixarem aquí. Moltíssimes gràcies a tots i ens veiem molt aviat. Un petó. Salut!